L'avi era de Vic, l'avi Segimon, i l'any 1925 estableix una petita impremta aquí al carrer Enric Granados, que hi va estar-hi durant 2 anys. Ell era impressor de professió, llavors va veure aquest local, li va interessar per les dimensions, tenia un soterrani, va pensar doncs, que podia ampliar la impremta i, diguem-ne, va venir aquí. Estem parlant del febrer de 1927, és a dir, ara farà exactament 85 anys. Diguem-ne, als anys 20 i primers als anys 30, era una persona que estava molt connectada amb el Palau de la Música, amb l'Orfeó Català, amb tema de llibres, una molt emprenedora, i, per exemple, els diumenges organitzava sardanes aquí fora, a la Rambla Catalunya. Organitzava a les diades del llibre, organitzava, diguem-ne, unes grans parades, però enormes, és a dir, que agafava de banda i banda de la Rambla Catalunya i fins a mitja Mansana. I normalment en Ricard Arenys, un artista de l'època, li decorava. Aleshores, a finals dels anys 50, que va ser un fet molt cabdal, a través de l'Antoni Bedrines, que era bon amic, li diu: escolta, Rovira, per què, amb tot això que fas, per què no t'especialitzes en el dibuix? I sí, va començar a fer una sèrie d'exposicions, sobretot d'il·lustradors, és a dir, recuperar tot el tema dels il·lustradors del primer terç del segle XX. Malauradament, llavors, l'avi Segimon es mor l'any 1965 i pren el relleu el meu pare, l'Antoni, l'any 65. Llavors ell, la tasca, diguem-ne, més important que fa és que potencia molt més el dibuix, s'especialitza molt més, un dels organitzadors de les 3 fires del dibuix que es van fer aquí a la Rambla Catalunya entre el 1976 i el 1970. Diguem-ne, ens anem especialitzant molt en el tema sobretot el dibuix, estem parlant del dibuix antic, és a dir, molt a nivell de col·leccionisme. Malauradament, amb la seva sobtada mort del pare, el 1980, jo agafo el relleu i llavors intento seguir la línia d'ell, diguem-ne, i sobretot també potenciant no solament el tema del dibuix antic, sinó, diguem-ne, dels il·lustradors actuals. Amb aquesta exposició, a veure, hem volgut, que és complicat perquè pràcticament quasi hi ha 900 exposicions que s'han fet aquí, des del 1942, que aviat és dir. El que sí que és evident és que el lloc aquest en si de Rambla Catalunya, diguem-ne, ja no hi serem. I bé, pensem que és un acabament d'una etapa, però allò que diem, els temps canvien, doncs nosaltres també. Que com som amics he de començar dient senyores, senyors, amics. Perquè aquí realment, amb les persones que esteu aquí tots, i els que no hi són però que també hi pensen, estem en una situació que jo diria agredolça. Agra perquè estem inaugurant un tancament. I això és una mena de contrasentit. Però també estem afirmant una nova voluntat de servei al país, de servei al treball, de servei a l'art en general. I quan arribaves a la Sala Rovira entenies que hi havia un diàleg, que hi havia una voluntat, no només de servir al client, és de servir amb un esperit. I aquest esperit és el que s'ha mantingut. Jo no vaig conèixer l'avi, però sí que vaig conèixer, i molt, amb el pare del Segimon, l'Antoni. Que era un home d'ensat, que era un home del júnior, que era de parlar de les coses del país, de buscar dibuixos antics, però també dibuixos actuals, i que podies connectar amb el... Hi ha altra gent, però que estiguin especialitzats amb l'essència de l'art, que és el dibuix, només hi havia
la Rovira. I per què? Home, perquè això del dibuix no donava calés. No sé, doncs, sí, perquè era difícil. No sé, doncs, prendre dibuixos i que la gent s'interessés pel dibuix com a col·leccionista i per tenir-lo a casa. Doncs et trobaves tota una sèrie de dibuixos de gent, del Junceda, concretament, del Cornet, del Llaveries, del Xirinius, de tota una sèrie de gent, del riu Serra, que uns s'havien de recordar, uns altres estaven recordats però malament per la gent, i això ha ajudat aquesta sala. Però són 70 anys en el que la sala ha complert amb la seva missió. I això és l'aspecte que podríem dir una mica agre. Però l'aspecte, dolç, és que el Segimon Rovira vol continuar. Sala Rovira segueix, perquè segueix el Rovira, segueix la idea de la sala, segueix una família, la seva, més directa, la família així en general, també dels germans i de la mare, no és una tradició, és un fet, perquè aquesta sala, no és de Roures, és de Rovires.